novel·la, en algun sentit, és un gènere europeu, narrativa europea, la narrativa de la segona meitat del vin, la narrativa contemporània. Doncs bé, per a molta gent de la meva edat, inclosos Pons Puigdevall i Felip Ortega, amics meus fins avui, la narrativa latinoamericana ha estat bàsica, fonamental a la nostra formació literària. I per això l'hem tingut sempre molt present, per això l'hem desenvolupat una passió desaforada i al mateix temps justificada per ella. El que passa, però, és que després d'aquesta etapa gloriosa del boom, molt visible, no? Per diversos motius, aquí el Jordi Raldi, que això ho coneix molt millor que jo, per diversos motius, segurament molt complexos, no només un, d'una banda és impossible que cada 10 anys o cada 20 anys es doni una generació tan brillant, tan extraordinàriament brillant com aquella, a més de la gent que hi havia al darrere, els Borges i companyia. Això és un fet, d'altra banda també és un fet que, bé, els escriptors espanyols van començar a dir que ja n'hi havia prou, no? És a dir, arribaven aquests paios d'allà a l'altre cantó i començaven, escrivien de meravella, a més eren guapos, a més eren revolucionaris, a més venien moltíssim, clar, van començar a dir, aquests tios amb plomes, aquests tios amb plomes, ja n'hi ha prou que es fotin al mercat, no? I llavors va haver-hi una certa reticència, o una important reticència, ho deixaré fer fos. El cas és que durant uns anys, com dic, es va estroncar aquesta entrada, i que no és sinó fa relativament poc temps que la presència dels escriptors latinoamericans torna a ser molt important al nostre país. No és casualitat, per exemple, que el Premi Herralde, que els dos últims premis Herralde, hagin estat atorgats a dos escriptors latinoamericans, joves, de la nova generació, Jaime Bailly l'any passat i Roberto Bolaño aquest any. Doncs bé, on anava? Per mi, com per a molta altra gent, Roberto Bolaño és un dels, o potser el narrador latinoamericà més interessant de la seva generació i representa per a nosaltres el retrobament en viu i en directe, com sol dir-se d'una manera més aviat idiota, amb aquella gran literatura, les novel·les de la narrativa anterior de Bolaño. Extremadament simple i extremadament complexa. Són tres parts, és molt extensa, com veuen. Són tres parts. La primera part passa a Mèxic, al finals de l'any 75, a Ciudad de México, millor dit, i és el diari d'un noi que es diu Juan García Madero, que té aficions literàries i que entra en contacte amb un grup, d'escriptors joves, poetes, que es diuen Los Realistas Viscerales, que avui em deia la Paula Massot que realment van existir, això te lo tenies guardat a tu, però que existeixen i que hi ha revistes, etcètera, que s'haurien inventat. Bé, doncs aquest noi, Juan García Madero, ens els narra les seves vicissituds, el coneixement que té d'aquests nois, no? Com es relaciona amb ells, l'amistat amb ells, etcètera, etcètera, i especialment amb els dos, diguem-ne, no sé com dir-ne, camps visibles o capdavanters o capos, no sé, Ulises Lima i Arturo Velano. Arturo Velano, segurament, no, aquests dos són dels detectives salvajes, jo entenc, Arturo Velano, que és un personatge que havia aparegut en altres novel·les de Bolaño i que, bé, és una mena de... una joventut desastrosa, va dir Vilamates. Quan a mi, jo he de dir que, mentre llegia jo el llibre, el que sentia, bé, a part d'una enveja gens sana, com m'ha passat amb altres llibres, però amb aquest encara més de tot l'any, el que sentia era sobretot la nostàlgia de no haver format part d'aquesta generació, una generació més arriscada, una generació més valenta que la meva, una generació que lamento contradir el Vilamates, una generació que no pot ser tan desastrosa si ha donat lloc a un llibre com Los Detectives Salvajes. I bé, val més callar, perquè si continuo per aquesta via depressiva, al final no, la meva candidatura se'n sorrarà. En fi. Buenas noches. En realidad yo creo que Javier Cercas pertenece a mi generación. Gracias. Dentro de muchos años, si es que aún nuestro nombre vagamente se recuerda, estaremos todos en una misma generación. Y de más está deciros que para mí ha sido un honor que Javier Cercas, un escritor mucho más admirable que yo, me haya hecho esta presentación tan elogiosa. Me ha gustado mucho eso de clásico. Evidentemente se equivoca. Yo soy vanguardista.
mientras él hablaba, yo estaba, supongo que les pasará algo común, iba haciendo mi propio discurso. Así que ahora tengo que intentar retomar ese discurso que a algunos de ustedes les habrá llegado de manera telepática y que ahora vagamente recuerdo. Pero me voy a detener en algunas de las palabras de Javier. Bueno, creo que ha estado muy certero. No, eso es mentira. No, yo creo que la amistad, ya lo dijo García Lorca, es un tesoro. Es el mayor de los tesoros y no es para tanto, evidentemente, ni siquiera para un 50%, pero dejadme pensar un poco. Una novela clásica. La vida de Amour sea autobiográfica. Ah, no, ahí te equivocas. No era La vida de Amour, era Joana Silvestri. Ah, sí, perdón, entiendo. Joana Silvestri, por supuesto, es autobiográfico. Sí. Todo es autobiográfico en un escritor. Si previamente lo ha imaginado, lo ha metabolizado, es algo sabido, ¿no? Toda literatura es autobiográfica. Espero que mi literatura no sea tan rápida como ha dicho Cercas. Me gustaría que se leyera con un poco más de calma, no con esa velocidad. Aún así, esa calma no debe pasar de los 3 días, evidentemente. Tiene que ser una novela que se lea rápido, en 3 días, yo creo que es el máximo. Días. 3-4 días. Guerra y Paz. Me gusta mucho más. En 2 semanas. Me gusta mucho más. Y es la novela. Guerra y Paz y Los Miserables se puede leer en 2 semanas. Pero una novela de un autor vivo se tiene que leer en 3 días, a menos que el lector quiera que ese autor muera. Se corre ese riesgo. Nadie se está una semana mirando el Guernica de Picasso, para poner un ejemplo, si tiene que ser bien a la cabeza. Nadie ve una película de 12 horas. Bueno, hay personas que sí, pero generalmente no. Yo creo que eso es básico que lo produce. Tal vez con los medios audiovisuales se logre inventar de aquí a 50 años el libro ideal, que sería aquel que se incrustaría en la cabeza del lector y lo obligaría a leer el libro. A mí me encantaría un libro de esas características. Bueno, no se me ocurre qué más deciros, la verdad. Estoy un poco afiebrado, tengo escalofríos, no sé si de nervios, yo creo que de fiebre, porque realmente no me siento nervioso. Y eso es todo, si alguien quiere hacer una pregunta. Los reales federalistas. Bueno, es un grupo que es mágico, pero sí no tiene importancia. Pues supera una mica la...